Vagant per l'espai, sí, perquè els únics que no necessiten vagar per l'espai són els estats grans que es poden tancar dins, com Espanya o França. En canvi, estats petits com Dinamarca, Finlàndia, Suècia, són tan petits que han de vagar per l'espai, es han de canviar i adaptar-se, perquè no poden tancar-se dins per aïllar-se del món. Per això, si Catalunya és un estat, com fan Dinamarca, Finlàndia, Àustria, Suècia, haurà de vagar per l'espai. Repeteixo, vagar per l'espai vol dir ser flexible i canviar per adaptar-te al canvi d'entorn, perquè tu no et pots aïllar de l'entorn, és massa petit. En aquest sentit, Margallo té raó. Espanya no ho pot fer. Catalunya ho necessita fer. Aquest és un dels problemes, perquè molts catalans creguen que el millor seria quedar a l'estat espanyol. La idea de que et quedes en un estat que es tanca dins per aïllar-se dels canvis al món, el qual vol dir més mando central, més jerarquia, més verticalitat, més control per donar més seguretat. Però per molts catalans l'opció és la contrària, és navegar. Jo sóc una mica marciano, per tant, si Catalunya acaba gravitant a l'espai, doncs potser em sentiré còmode. Però més enllà de la broma, a mi em sembla que el que ha faltat, i es troba a faltar sobretot en aquests llargs anys de procés, és un mecanisme de resposta, una actitud per part del govern espanyol que no hi ha sigut i que de manera tossuda a vegades els propis catalans ens pensem que acabarà succeint. Els catalans sortim al carrer el juliol del 2010 i ens pensem que aquella manifestació, que potser aquella era reactiva, que era fruit de la decisió del Constitucional, que això sensibilitzaria algú. L'actitud per resposta de la Moncloa i dels governs espanyols de Madrid és no moure fitxa, no fer cas, pensar que el suflé es desinflarà, que això la febrada baixarà i que això passarà.